divendres 18 de setembre del 2009 a 3:15 del matí. Un cop finalitzades les obres d'adequació de la via entre la Molina i Puigcerdà, estem esperant l'arribada del primer tren que utilitzarà de nou la línia. Teòricament ha d'arribar a les 10 i 11 del matí. El campanar de Puigcerdà acaben de tocar als 3:15. Aquí tenim ja tirat per terra el cartell de l'avís de la modernització de l'infraestructura. O sigui que a partir d'ara li donem la volta, doncs ja ho tenim tot modernitzat. Tot esperant el tren, que ja ha sortit de la Molina. De moment aquí ja té la llum verda per continuar després fins a l'atur de Querol. Després de la tempesta d'aquesta nit ja arriba el primer tren inaugural de la línia després de les obres d'infraestructura. I've been in love more times than I care to remember, and love's kept me cool in July and warm in December. Bé, tranquil·lament, sense banderetes, ni les autoritats l'han vingut a rebre. Una composició normal de 3 unitats. Tot preparat per marxar ja cap a l'atur de Querol. Avui amb el maquinista hi va tot ple de personal. Ara inicia la marxa cap a l'atur. Hang around here a little while longer.